Jo crec que hi ha un moviment de desesperació, és a dir, la gent viu, veu que no quadren les comptes i automàticament mira on realment es fan les despeses més importants i llavors pensa que aquestes despeses més importants doncs hi ha una part que és ineficient que es pot retallar, no? És veritat, hi ha una part que és ineficient. El que sí que també és veritat és que la retallada no es pot fer d'una manera radical, és a dir, que no és una retallada d'una cirurgia a l'engròs, sinó és una retallada de cirurgia fina. Per fer retallades de cirurgia fina necessites una bona radiografia de la situació, detectar molt bé les bolses d'ineficiència i poder actuar en un cert temps. Les actuacions ràpides ja sabem com acaben, no? Talles les partides més grosses, que són el personal i algunes estructures, doncs, quiròfanos per la tarda, etc. No? Bueno, algunes d'aquestes mesures que poden ser estalvis d'avui es poden convertir en costos majors demà. No? Per què? Bueno, perquè si realment tu avui no fas intervencions quirúrgiques o no tens ben controlat un diabètic, clar, si tu no tens ben controlat un diabètic avui, aquest diabètic dins de 10 anys pot ser un trasplantament renal. I per tant, el que avui et pots estalviar amb el control, bueno, el pagues després molt més car, no? Si tu no operes amb una persona amb una malaltia que progressa, és clar, si tens que intervenir quan ja ha progressat, doncs que la despesa és més gran. Però ningú reflexiona sobre que aquest sistema és així perquè té un fonament ètic. I és que tu parteixes de la idea de que la salut és equiparable a la dignitat humana, no? I que tu, per protegir la dignitat humana, tens que crear una sèrie de dispositius que garanteixin que quan es perd la salut, com a mínim, el tracte és digne, no? I que això està basat en el fet de que tu veus amb l'altre, en la desgràcia que li passa a l'altre, quelcom que et pot passar a tu. I que, per tant, t'agradaria que quan a tu et passés, aquest sistema t'atengués igual, no? I aquesta reflexió moral i ètica, sobretot a l'estat espanyol i a Catalunya, no s'ha fet perquè nosaltres hem vingut primer d'una dictadura i després d'un període de transició amb el qual parlar d'ètica no era recomanable, en la qual tenim una societat que amb la formació d'ètica laica no està molt desenvolupada. No? Albert, això no ho podem pagar. La factura és massa alta. No podem assumir el cost d'aquest sistema de sanitat públic. Per tant, quina és la solució? Bé, tal com està dissenyat ara és complicat. La primera solució és anar a buscar... El problema no és de costos, eh? El problema d'ingressos. No, anem a buscar ingressos. On? Home, taxant aquells béns públics que no són béns de primera necessitat. Per exemple, el luxe. Ha pujat el luxe una barbaritat en la despesa a Catalunya i Espanya. Bueno, no té un IVA especial. Taxem el turisme. És a dir, podem fer un 10% de l'estada turística a Barcelona, la setmana que ve que tindrem molta gent aquí, la meitat pel sector i l'altra meitat pel bé públic en general, no? Vull dir, podem taxar els determinats aliments que sabem que ens produiran diabetis, com estan fent a Dinamarca. Vull dir, hi ha una capacitat encara impositiva important. Després hi ha l'altra part que és molt important, i és que podem regular una millor demanda si eduquem els pacients a autocuidar-se. No? Tu no creus en el copagament? Bueno, jo crec que en el copagament dels serveis públics, però dels que es pot pagar. I què dic? Què són? Per exemple, anar a la platja un diumenge és un servei públic. Si el nostre sistema està pensat com una transferència dels que tenen salut i, per tant, capacitat per disfrutar de la vida i dels béns públics envers els que no tenen aquesta salut i no tenen aquesta capacitat. Què significa ser malalt? Home, ser malalt significa que guanyes menys diners i que costa més diners i que guanyaràs menys diners. Per tant, si a sobre et fiquem un copagament, el que pot passar és que la gent se n'estigui d'anar al metge i llavors aquesta persona que no va al metge perquè té possiblement un procés ulcerós, ens el trobem a urgències amb una úlcera ocluïda. Clar, amb una úlcera ocluïda aquest malalt ens costarà molt més calés. Per tant, ull, perquè el copagament pot tindre un efecte que m'invita a mi a anar a urgències perquè m'ho puc pagar i surto en totes les proves el mateix dia, o em dissuadeix a mi a anar al metge perquè m'estimo més esperar, però quan m'espero això s'ha complicat. Aquest concepte o aquesta reflexió sobre la sanitat pública, l'Albert la plasma de forma molt clara en aquest llibret. És un llibret petit, breu, però molt contundent, on a través d'una història imaginada, però també molt real, l'Albert acaba dissenyant aquesta necessitat que tots sentim, o aquesta necessitat d'una bona sanitat pública per fer front a problemes importants que et poden, problemes importants de salut que poden passar a la vida. Te puede pasar a ti, la sanidad pública beneficia a todos. Però hi ha un segon llibre, El metge social, apunts per una medicina humanista, canvi social i sanitat, que és fruit d'una llarga conversa compartida entre
l'Albert Jovell i qui els parla, on l'Albert el que fa és una gran pluja d'idees. Jo veig el llibre des d'aquesta perspectiva, no? Una pluja d'idees molt interessant que convé no deixar passar per alt, on d'alguna forma repassem el que és el moment social, no? Reclames una mirada més humanista de la pràctica mèdica, però aquesta mirada més humanista, més cap al malalt i no tal a la malaltia, sorgeix en un moment de dificultat, no? No sé si el sistema ara té aquesta capacitat per poder mirar de forma més humanista el malalt. A veure, per què un decideix ser metge o infermera? Per vocació. Per tant, nosaltres hem de parlar de l'educació dels professionals. El que hagi entrat en aquestes professions pensant que guanyaria molts diners o pensant altres coses, s'ha equivocat. Per tant, nosaltres ara més que mai, a totes les professions que podem fer, hem de parlar la vocació de la gent. I per tant, quan fa el jurament hipocràtic, no és només un acte formal davant de la família, sinó és un compromís moral de que tu tractaràs aquell malalt com t'agradaria que et tractessin a tu. Per tant, hem d'insistir molt en un col·lectiu que està desmotivat, perquè a més hi ha hagut una baixada de sou important en els darrers anys, que, independent d'això, estan aquí per vocació. Per tant, l'altruisme i la vocació i la solidaritat, tant a nivell social com a nivell professional, són els elements que nosaltres hem d'incidir molt en aquests moments, sobretot si el que volem és mantenir una societat amb un alt nivell de solidaritat i de subsidiarietat com la que tenim ara. En aquest llibre també parlem una mica de contraposar aquest model de benestar que hem viscut i gaudit a Europa en els darrers decennis, aquests nous models emergents que sorgeixen a la Xina, a la Índia, a Brasil, que tenen molta força en aquesta economia global però que ens estan posant en tensió a nosaltres. És a dir, nosaltres ens hem de semblar cada cop més a ells per poder ser competitius i això és perdre el gran valor que suposa tot aquest contracte social que ens hem atorgat a les economies dels països occidentals. La reforma laboral de la setmana passada ens porta a Xina. És a dir, ens porta a convertir la cultura nostra en una cultura low cost. Una cultura low cost en una cultura low service, és a dir, els serveis també són dolents, no? Home, jo crec que Europa ha fallat en explicar-li a la resta del món que nosaltres tenim una gran avantatge competitiva de la qual ens hem de sentir molt orgullosos, que és els drets humans. Els drets dels treballadors, la dignitat de la persona, a l'estat social. Xina no inverteix en l'estat social, per exemple, no? La Índia tampoc, no? Brasil ho està intentant fer ara, no? I tot això nosaltres hauríem d'insistir molt. I per tant, quan negociem amb aquests països o fem transferències comercials, els hi hem d'explicar que, esclar, aquesta diferència d'avantatge competitiva que ells tenen perquè poden fer coses que nosaltres no podem fer, això s'ha de pagar via taxes. Això té que tenir una... El lliure comerç és lliure si tothom treballa en les mateixes condicions. Si tothom té les mateixes regles del joc, si hi ha uns que tenen unes regles de joc diferent, el que nosaltres no podem ara és menjar-nos la història del segle XX. I la història del segle XX a Europa són dues guerres mundials contra el totalitarisme i una guerra civil a Espanya. Per tant, tot això que ens hem trobat a la darrera part del segle XX no ha vingut d'una manera espontània i gratuïta. Ha sigut el producte de molta gent que ha mort, de molta gent que ha lluitat i de molta gent que s'ha compromès. Dius que la democràcia està sent substituïda per la tecnocràcia. Sí, sí, bueno, el cas d'Itàlia i el cas de Grècia són claríssims, no? Són dos cops d'estats encoberts, no? És a dir, la persona ens agradi en el cas d'Itàlia. I tampoc em sembla que era tan incoherent amb el cas de Grècia que han triat democràticament els ciutadans, l'han canviat. I a més l'han canviat per exdirectius dels mateixos bancs que van generar la crisi, no? La qual cosa, i el món ho veu bé, no? La qual cosa és una paradoxa terrible, no? Perquè, clar, jo crec que el tecnòcrata és important en alguns camps. Per exemple, el camp de la sanitat jo crec molt en la tecnocràcia. Però avui la tecnocràcia informa decisions. Els que nosaltres com a societat triem per prendre-les són els polítics, per si hi ha eleccions. El tecnòcrata és bo que hi hagi, però sempre per donar els informes, per fer la decisió. Jo en una època he estat tecnòcrata de l'administració i tenia molt clar que el meu barret era d'informar decisions, però no de prendre decisions. La decisió la pren el polític, que per això el triem.